Queden pocs dies pel cap de setmana de Carnaval i això significa música i pols de colors. La Festa Pols arriba a la seva 5a edició donant la benvinguda a la festivitat carnavalesca una setmana abans de la Gran Rua de Lluïment. La plaça Baluar ha estat l'escenari una vegada més d'aquesta cita festiva on grans i petits poden gaudir tirant-se aquesta pols de colors. Ahir va ser el càsting de Carnaval i ahir per nosaltres ja es va donar la benvinguda al Carnaval i volíem celebrar-ho d'aquesta forma anant disfressats. Entre amics i entre gent que no coneixem, estic segura que acabarem plenes de pols. Perquè vam venir l'any passat i hem decidit repetir perquè ens ho vam passar molt bé. A part de l'experiència de cada any, és una manera de començar a calentar motors pel Carnaval. Tenim moltes ganes de Carnaval ja, i que facin això una setmana abans, doncs ens hi apuntem i això. I bàsicament a gaudir una mica de la festa, que ja comença a fer olor de Carnaval. Pues al principi volíem anar d'espies de veritat, però llavors va derivar als aeròbics de les 80, i sí, ens embrutarem molt, que ens agrada molt això, embrutar-nos. No hi havia vingut mai, perquè sempre tinc feina. I avui s'havia d'estrenar d'alguna manera, tu. Aquí estem, fent el vermutet. L'associació Tronats de Reus és l'entitat que s'encarrega d'organitzar aquesta prèvia de Carnaval.